La nostra mirada se centra en l'infant, com és i què necessita. Els infants necessiten benestar i un entorn segur per créixer i desenvolupar-se. Així, a l'escola, el nostre objectiu és aconseguir aquest benestar emocional per cada infant mitjançant un ambient càlid i acollidor. Els nens i les nenes s'han de sentir estimats i confiats com a casa i saber que en tot moment hi ha algú que els pot ajudar. És per això que donem molta importància al procés d'adaptació a la classe de 3 anys i disposem de tot el suport que cal per atendre cada infant en particular. És imprescindible facilitar el vincle personal amb els diferents adults de referència, així com també establir una relació de confiança mútua entre la família i l'escola. El treball en equip és el que ens dona una mirada complementària cap a l'infant, ens ajuda a entendre'l i poder-lo acompanyar. Així doncs, les emocions estan a la base del nostre projecte. Ajudar els alumnes a reconèixer les seves emocions i a regular-les és el nostre objectiu. Hem d'aconseguir que se sentin tranquils a l'escola i segurs. Aquesta seguretat els permetrà adquirir una bona autoestima, fonamental per relacionar-se de forma positiva amb els altres i també aprofitar tot el que l'entorn els oferirà.